Hola, la veritat és que no sé com posar-m'hi perquè són tantes les coses que passen i tan monstruoses que ja no sabria per on començar, però bueno, si he de fer un vídeo cada dia, doncs el faré. El primer que vull comentar, que no és comentar, és un autèntic escàndol, que no acabo d'entendre com pot funcionar la justícia d'aquesta manera, i m'agradaria que algun jurista m'ho aclarís, tot i que per molt que em diguin no podré entendre-ho. És sobre una notícia d'un judici. Avui s'ha comunicat la sentència 9M després del 8M d'ahir. Pensem en les dones, vale? Resulta que la sentència és sobre uns fets que van passar a Magaluf, a Mallorca, aquest Magaluf que és la meca de la borratxera pels anglesos, francesos, tota aquesta púrria de turisme que hem d'aguantar, que evidentment no és tot, sortosament, però que és una bona part, no ens enganyem. Resulta que 8 d'aquests turistes francesos i un suís van violar a una nena de 18 anys. Reiteradament ho van gravar en vídeos, els van difondre, la van humiliar aprofitant-se que estava borratxa i potser també vés a saber si amb un tema químic de submissió. La qüestió és que la noia va denunciar a l'hotel i sortosament els van poder detenir els 8. Bé, fins aquí, doncs que paguin per allò que han fet, tot i que el mal que han fet a aquesta noia és irreparable. Estic absolutament convençut que una persona que pateix, encara que sigui amb semi-inconsciència, un abús d'aquesta mena, una tortura d'aquesta mena, difícilment podrà superar-ho, tot i que li desitjo el millor del món, pobreta. Bé, què ha passat amb això? Doncs ara ha sortit la sentència, refresco dades, la Fiscalia demanava 153 anys en total. Diguem que codi penal en mà, doncs devia ser això el que corresponia a aquest delicte, que trobo que és una condemna baixíssima, però és això. Ara bé, el que no puc entendre és que, havent pagat 150.000 euros com a reparació pel mal provocat, la condemna hagi passat a 72 anys, de 53 a 72, perquè s'han pagat 150.000 euros. I la Fiscalia admet aquest tracte. També voldria saber, cosa que ningú no explica perquè està consultant la notícia, si la noia, que als 18 anys ja és major d'edat, o la seva família, si és que ja ha quedat tan afectada que no pot decidir per si mateixa, han acceptat aquesta quantitat, que jo per descomptat mai de la vida acceptaria per una dona del meu entorn, per reduir la condemna a més d'un 50%, de 153 a 72 anys de total. Doncs això ha passat. Com és possible, això? Com és possible que la Fiscalia, a canvi de diners per a aquesta persona, i estic segur que sense consultar-li si ho accepta o no ho accepta, i si ho ha acceptat és igual d'ofici, aquesta gent han de pagar pel que han fet? Doncs no. Ara, a partir d'aquí, que cadascú pensi el que vulgui, perquè això està passant cada dia en els tribunals. Jo accepto la pena negociada amb la Fiscalia perquè pago uns diners. Sí, això és la justícia igualitària que volem. Si tens peles, pots aconseguir una rebaixa, però molt substancial, de la teva pena. Si no tens calés,
t'hauràs de menjar a la presó el que et correspongui, perquè no hi ha rebaixa. Penseu-hi. Només era això. I com sempre acabo amb el missatge, que no em cansaré de repetir, del català. Parleu català, defenseu el català, no tingueu cap mena de vergonya ni d'escrúpol, sou el vostre país, teniu dret a emprar la vostra llengua, i a que la gent mínimament l'entengui. Perquè tampoc es tracta de fer discursos sobre com enviar un coet a la lluna, o no, senzillament és la vida quotidiana, demanar pa, demanar el compte, demanar un tallat, en fi, coses ben normals, i que no són pas qüestions de tesi doctoral. D'acord? Insisteixo. Som-hi, defensem el català. Gràcies.